vau fer, què vau sentir quan el vau fer, què és... Bueno, anireu cap d'any. A veure, Lídia Picón, ai que la... El bullying no està bé perquè fa mal a molta gent i que ho passa molt malament i que fins i tot algunes persones moren per el bullying. Que no està bé perquè fa molt mal a la gent. La cara és mig així. Qui seria cap dalt? Teniu Que aquí hi ha una persona i que s'està ofegant. Hem ficat una mà i un punt perquè sigui stop, perquè digui stop. Totes les forquilles són persones i aquesta és una persona diferent i li fa mal. Sí, tenim que ser tots iguals. Aquests cors representen la pau. Unos niños le están tirando piedras a otro. Es un camino para mejorar. Como las pequeñas son todas iguales y las grandes no, pues la dejan de lado. Que eso es lo que hace mucha gente, que por ser diferente pues no se juntan con él. Unes pedres que fan forma de punt, són un punyetazo i pedres. Les letres. Crec que són les persones que més tenen més bullying i més dolor. I la clau jo crec que representa que les seves mans té la seva resposta. Tots som iguals, dones o homes, ja està. Tots som iguals, tots tenim el mateix sentiment. I que si fem una cadena tots junts, potser que podem vèncer el bullying i ja està. Cat aquí una bandera, que hi ha gent que diu que es veiés al vostre país. I això no m'agrada, perquè tots som iguals, tots tenim el mateix color i no m'agrada. No le hemos hecho una mano para representar que se pare. Que usaria això, que és com una paret que s'està caigut perquè són tots els problemes que diuen a la noia i l'estan caigut damunt. I això que són les mans que l'estan ajudant a pujar aquesta paret i que no n'hi hagi més enemics. Aquesta és la meva peça que representa un cor abandonat, destrossat, que té molts problemes i que està abandonat i de tants problemes que té ja no aguanta més, que ha explotat. Representa que és com una cadena i aquests dits són com les persones que estan intentant trencar aquella cadena. Una muñeca de la que le están pegando porque sale por todos lados, aquí sale la cara. És molt productiu que una persona de fora, i a més un artista, vingui aquí a explicar-nos el que fa i després puguem treballar una mica de la manera que ella ho fa, no? Penso que tots hem après moltes coses, de l'art, dels missatges, de com ens expliquen coses i com explicar a partir d'un element en el que no estem habituats, no? Que no l'havíem fet servir mai. I a mi ha sigut una gran experiència amb vosaltres, veure com us expresseu superbé, heu trobat idees genials per expressar les vostres idees.